Ha parlat vostè també que els catalans no es poden relaxar en tenir cura de l'aigua que consumim malgrat les darreres pluges. Quines accions en els propers 6 mesos portarà a terme el govern per millorar l'actual cicle de l'aigua que alliberi les conques de desembassar aigua i no patir restriccions a l'estiu del 2025? Gràcies. Les accions, les que vàrem explicar, vostès saben que tenim un acord de govern amb un horitzó 2027 per deixar Catalunya desconnectada de la pluviometria o allunyar-nos de l'amenaça de la manca de pluviometria, però hi ha un acord també vinculat al 2025, que són aquestes mesures més urgents, que són aquests 31 hectòmetres cúbics que ens hem compromès a posar a disposició al llarg del 2025 amb actuacions sobretot vinculades a l'àmbit del Ter Llobregat i especialment, per indicar-los la que més recurs ens podrà dotar aquest 2025 és la utilització temporal dels pous del Besòs. Es varen fer una sèrie de pous que han de ser la futura planta potabilitzadora de Montcada i s'ha adaptat el sistema perquè es pugui ja utilitzar aquest recurs a l'espera de la planta, que parlem de l'any 2027, com li dic. Per tant, la utilització d'un recurs temporal que ens pot donar a l'entorn de 600 litres segon i, per tant, en fi, és un recurs important que podem activar aquest 2025.